El conseller de Presidència de la Generalitat va visitar ahir Alcanar. Se va reunir l'equip de govern de l'Ajuntament i els cossos de seguretat de les Terres de l'Ebre. Jordi Turull diu que en aquests moments cal seguir les instruccions dels Mossos d'Esquadra i dels serveis d'emergència al peu de la lletra i tornar a la normalitat. Que el municipi ha de viure en l'absoluta normalitat. Alcanar i les Cases és un municipi de referència per molta gent del país per venir a passar molt bones estones, i la gent ja ha de seguir venint aquí a passar molt bones estones, i per tant la normalitat és la gran derrota d'aquesta gent que tenen el cervell com el tenen i han fet aquests fets absolutament repugnables, i que per tant el que hem d'aconseguir entre tots és tornar a la normalitat. Els serveis socials del municipi han donat assistència als nuclis familiars que no poden tornar a casa seva. Hi ha veïns que han de respectar els horaris de treball dels cossos de seguretat a l'espai, però per la nit sí que poden estar a la seva vivenda. D'altres, però, encara no poden anar-hi. A cada un d'ells se'ls ha donat les solucions, se'ls ha acompanyat en la búsqueda de la solució més adequada, i a hores d'ara hi ha només una parella, lamentar, no? Però una parella que els estem donant cobertura també fins que s'acabaran els treballs en aquella zona. Després de la reunió, l'equip de govern d'Alcanar i Jordi Turull van visitar el xalet on s'estan duent a terme les investigacions.